Ja hem arribat. Aquesta serà la teva habitació, o cup, com li diem nosaltres. Espero que et sentis com a casa. Si necessites res, avisa'm. Com a casa. Serps mecàniques. Interessant. Però hauríeu de tenir nom. A tu et diré Amy. Sembles perillosa i imprevisible. I tu... Tu ets el mascle. Sembles més calmat. Et diré Rory. I a tu també t'hauria de posar nom. Nom clau. Cup és massa... fred? Vidre, paret. Et posaré... la gàbia. Sí, la gàbia. Com a casa.